Tot just fa una setmana s'estrenava la darrera pel·lícula de Carlos Saura, Les paredes hablen, una reflexió sobre els orígens de l'art que van registrar en part a Mallorca el taller de Miquel Barceló. Los pintores siempre han trabajado de las paredes. Sí, tú también has trabajado de las paredes. Sí. Fins als darrers dies, l'imprescindible cineasta ha volgut entendre la complexitat de les pulsions humanes. I la seva manera d'explicar-les han esdevingut en joies audiovisuals com Ai Carmela, guanyadora del Goya a millor pel·lícula. Les ferides de la Guerra Civil marcaren la seva filmografia, que s'inicia amb Los Golfos. No es que no me guste, pero a mí me dejan frío los toros. I feu eclosió amb La caza, guanyadora del premi a millor direcció al Festival de Berlín. Va haver d'aprendre a evadir la censura franquista per mitjà de símbols i un llenguatge críptic. I explorar els efectes de la repressió amb films com Peppermint Frappé. Elena! Amb l'adveniment de la democràcia sorgia el seu amor per la música i n'explorar la seva connexió amb el cinema. Naixien així dues de les seves obres mestres, Criar cuervos i Elisa, vida mía. Me queda bien. I donaven pas a tota una línia de musicals com Bodas de sangre i Carmen. Con la carne no te metas. Carlos Saura ha estat una vida prolífica i incessant, que acaba hores abans que se li atorgués el Goya d'Honor. Premis que arriben tard, però que el consoliden com el darrer cineasta clàssic d'Espanya. Y algunos desaparecen, desgraciadamente, ¿no? Y han desaparecido ya. Y queda constancia.